Què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts a la nostra entrevista des dilluns, així, en el grup Ràdio Gandia. Una entrevista que avui té nom de dona. Estem en plena celebració del Dia de la Dona i què millor que conèixer una nova entitat que s'acaba de presentar a Gandia i a la nostra comarca, com és l'Associació de Dones Empresàries, Directives i Professionals. Saludem a la seva presidenta, que és Pilar Reina. Pilar, molt bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada, gràcies per convidar-me. Bé, de moment sou cinc persones, cinc dones, que han tingut, segons vau dir vosaltres en la roda de premsa, el valor i de muntar aquesta associació. Per què? Com sorgís la idea? Pues sorgís, la veritat és que entre nosaltres també tenim inquietuds. Va ser una de nosaltres la que ens va ajuntar un poc i ens va dir Gandia adoleix d'una associació en què estiguen representades les dones des de la vessant empresària, treballadora, inclús professional, perquè sí que n'hi ha associacions de dones molt representatives i molt importants, però clar, veiem que esta faceta de lo que és la dona treballadora, de la que fa la seva activitat, de la que treballa, no estava representada, inclús en les associacions que n'hi ha en el que és la part empresarial en Gandia. I per això vam creure important el fet de que no som, bueno, són cinc, però la veritat és que estem implicant a moltíssima gent. Sí que és veritat que estem un poc començant, tenim a molta gent implicada, inclús que encara no està dins de l'associació, però pensàvem que donar-lo a conèixer aquestes dades era important per la data que és i per un poc visibilitzar més el que és tota aquesta problemàtica. Digueu que naix un poc també per la inquietud de no sentir-se el millor representant en les entitats empresarials. No obstant, les dones han tingut una importància en l'empresariat de la nostra comarca. Només n'hi ha que veure persones com Antònia Estrugo, que durant tants anys ha estat en AES. No, però per supost, el que passa és que després quan vas als consells dins de FAES, sí que és veritat que n'hi ha dones, per supost, però no hi ha eixa paritat, saps? Sí. A més, i tampoc, sí que és veritat que en puestos directius quants presidents de FAES n'hi ha hagut i quantes presidentes. Clar. Vull dir-te, és un poc donar eixa visibilitat, no és... Des de luego sí que és veritat que en normativa legal sí que estem un poc equiparades, però és un poc també per nosaltres, per creure-m'ho seu i per veure que ahir sí que se pot estar. Heu estat un any treballant els estatuts, no? Sí. Ja estan aprovats? Sí, i estan presentats per a... I això no és un treball d'un dia, un any treballant és perquè es vol filar fi. Efectivament, clar que sí, volem representar a tots i a totes, principalment. Entonces, clar, no volem caure en que mos segmenten o mos fiquen o mos encasillen en certs puestos o en certes ideologies, o per això també som a política. I per això més que res el de treballar-ho tant, a part també de que totes treballem, i clar, això també volem que siga el de continuïtat. Entonces, tampoc el fet de reunir-nos també és un poc complicat, encara que sí que ho fem. Bé, el nom de l'associació ja diu prou, perquè no vos quedeu només en dones empresàries, parleu de dones professionals i de dones directives. És un pas més enllà. Sí, efectivament. A veure, nosaltres ni molt menys volem no incloure a tota la dona que treballa. Al contrari, volem també que s'enca representar. El que passa és que pensem que des de la nostra posició el món és més fàcil donar-les a conèixer des del punt de vista, tant, vull dir-te, que si eres una treballadora per conteratge, que també les tenim, saps? Volem veure que encara que estigues baix, vegues que nosaltres hem arribat a puestos directius, que nosaltres representem i que és important que sàpigues que pots accedir a molt més. I també per incloure a més gent dins de l'entitat. Sí, per supost. Heu tingut alguna repercussió des que vau presentar dijous passat l'associació? La veritat és que per les redes socials moltíssimes, inclús gent que no coneixíem està intentant contactar amb nosaltres. Sí que comentem lo del mail, que és sumem.associació@gmail.com.
Perquè a partir d'ahí sí que volem arreplegar tot, o sea, tota la gent que estigui interessada per a després incloure-la quan ja comencem a donar de alta les sòcies. Bé, i què vos comenten? Vos han enviat algun missatge? Sí, la veritat és que a mi m'han felicitat moltíssima gent, cosa que agraïsc, des de tots els àmbits. Sí que és veritat que molta de la gent mos dia que sí que feia falta. I no sé, la veritat és que estem molt contentes perquè, ja el dic, per tot el que són redes socials i inclús mitjans de comunicació i tot, mos estan apoyant moltíssim. Bé, heu començat i no pareu. Avui mateixa teniu un acte, sí. Treballeu en l'espai d'economia de la Safor, sí. en una proposta que es diu Trencant el sostre de cristal. Sí, bueno, ja va començar l'any passat, en què va vindre Hortensia Roig i Mavi Mestre, i este any volíem centrar-ho més, bueno, l'Espai d'Economia és un acte que fa el Cercle d'Economia de la Safor, que jo també soc membre, vull dir-te que és que tampoc volem segmentar ni del fet, i sí que és veritat que ens va pareixer interessant col·laborar i començar fent, agarrant aquesta part de l'espai nosaltres, per a donar a conèixer, per el títol diu Trencar el sostre de cristall, les dones que l'han lograt trencar i que són representatives i que donen visibilitat a totes les dones que tenen puestos d'importància. Pilar, tu tens un puesto d'importància a la teva empresa, eres gerent de la teva empresa. Sí, efectivament. Imagina que no t'haurà sigut fàcil arribar ahir. Pues, bueno, més bé al contrari, sí. El comente, és una empresa familiar. Clar, dins de l'empresa familiar, normalment, el que és... no està tan limitat l'accés. El valorem més per la teua capacitat, per la teua formació i per un poc... s'ha sigut el meu cas, saps? No és el mateix. Però no, normal no és això. No, no, inclús també en empreses familiars té raó, no és el normal. No, sí. Efectivament, jo tinc la confiança dels meus germans per a que estigui ahir, la veritat és que estic molt, molt contenta. A Gandia i a la Safor, eixa és la visió que normalment teniu de les experiències que tenen altres dones treballadores? El de... N'hi ha... Vaig a reconduir la pregunta. N'hi ha suficients puestos directius de dones en les empreses de la comarca per a la vostra manera de comprendre l'empresa, la professió, el paper de la dona? Jo crec que sí, n'hi ha grans empreses en el que és la Safor. El que passa és que moltes d'elles són desconegudes o no són tan conegudes com puga ser Dulcesol o, o Citrosol, però sí que és veritat que òbviament, pues, sí que es pot arribar a que les dones dins d'aixes empreses representen un puesto molt més important. Ja n'hi ha dins d'aixes empreses dones molt importants, saps? Però, no sé, pense que podíem anar un pas més endavant. Bé, teniu una bona quantitat, les vau enumerar pràcticament totes el dia de la presentació de l'entitat, una gran quantitat de propostes. Entre d'altres, la de crear seminaris, cursos, formació i atenció a la dona empresària, professional i directiva de la Safor. Efectivament. Teniu alguna cosa en marxa? Sí que tenim en marxa coses, el que passa és que no vaig a comentar-les perquè, òbviament, estan en un estat incipient. Sí que estem ja tenint converses en certs organismes i sí que és veritat que creguem, sobretot el que ens interessaria més pel que estaves comentant de si n'hi ha dones o no, sí que és veritat que estudis aixina de la comarca de la Safor, salvo lo de la EPA, que sí que saps quantes dones treballen o quantes estan en el paro, almenys a nosaltres, o jo no tinc coneixement, i clar, seria molt important per veure quins són els objectius, per on anem i quines són les línies a seguir. Coneixer la quantitat, les proporcions, les tants percents de dones que estan dirigint empreses a la comarca. Sí, la veritat. I una entitat, l'Associació d'Empresaris, de Dones Empresàries de la Safor, que no limita la seva presència als homes. Home, per supost que no, perquè és una part implicar en què es doni el canvi. Ahir hem de sumar tots. Això ho tenim molt clar des del principi. També proposeu integrar-se en altres entitats. Sí, clar que sí. Òbviament, en FAES volem estar. O sigui, ara és una qüestió ara un poc de tramitacions i d'estatuts que tenen que estar, però de fet ja ho saben i ens han donat el seu vistiplau, que òbviament comptaran amb nosaltres. Sí. Bé, i ara a partir d'ara què?
Uf, a partir d'ara... Te recordes d'aquella pel·lícula, crec que era de Robert Redford, sí, que l'havia nominat a candidat i ara candidat, estava a punt de ser nominat per a la presidència dels Estats Units i després es preguntava, i ara què? Ara, home, ara ens costa treballar, ara ja ens hem donat a conèixer, ara ja no estem... Ara ja tenim que començar a fer coses. Quin serà el pròxim pas? Efectivament. Quin serà el pròxim pas? Pues l'espai d'economia d'esta nit. I sí que és veritat que ja tenim converses, com el comentàvem, en alguns organismes, per a, inclús des de l'administració, crear cursos, o inclús també tenim pensat, les xiquetes és molt important, que des de menudes en educació no se'ls estigmatitzen que el seu objectiu és ser mares i casar-se, o jo que sé, tindre objectius en la vida, com tota dona, coses xules que podem fer i ser importants. Jo penso que, home, tenim molt de treball, ja t'he comentat que no ho tenim encara determinat, o sí que tenim propostes o reunions en diversos organismes que estem acabant de determinar quan seran i començar a fer ja efectivament coses. Bé, doncs 5 dones, Pilar Reina, Pilar Millet, Begoña del Prado, Amparo Almiñana i Eva Balbastre s'han llançat en esta empresa, que és l'Associació de Dones Empresàries Professionals i Directives de la Safor. Pilar, moltíssima sort. Gràcies, moltes gràcies.